La Cànova d'en Solà de Batet de la Serra va acollir dissabte la sisena edició de la vetlla de l'Associació Cultural Literae. Si l'any passat aquest esdeveniment va girar al voltant de la figura de l'escriptora Montserrat Roig, aquest any s'ha homenatjat Jacint Verdaguer amb un espectacle poètic i musical. El conegut actor Lluís Soler va recitar els seus poemes dissabte a la tarda i des d'un racó privilegiat, al cor del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. Collint gerds i maduixes un dia l'encontrí. Ullpresos un de l'altre ens estimàrem. La promesa d'amor amb què ens lligàrem, sóc cavaller, si es trenca, no es trencarà per mi. Havent sopat, la vetllada va posar punt i final amb l'actuació de Big Mama Montse amb Alabastre Blues, que van interpretar poemes musicats i dedicats a dones escriptores. Adonia de la llum, tèbia, adonia.